Ei, petits agricultors, et repto el que vulguis que algun cop has menjat o has vist brotes de qualsevol cosa, de soja, d'ufals, de chia, i segurament t'has preguntat com es fan i té algun sentit. I tranquils, que en aquesta sèrie de vídeos veurem diverses coses, veurem des de com es planten, des de com és el seu creixement i fins i tot parlarem per veure si realment tenen algun valor i també a veure si els puc aconseguir vendre. Així que hi haurà 3 reptes. Repte número 1, el repte d'aquest vídeo, plantar els brotes de chia. Número 2, que surti algun brote. I número 3, intentar que algú es mengi els nostres brotes. Així que acompanyeu-me a aquesta superhistòria dels brotes de chia. Vale, petits agricultors, el primer que farem serà preparar la zona del cultiu. No ho faré a terra, això ho faré en un balcó, en un interior, perquè pugueu veure que podeu fer petita agricultura en interior i en poc espai. No us fa falta un gran espai. Per això ho farem en uns recipients de ceràmica i, molt important, aquests recipients no estan vernissats, només estan amb una capa de forn i res més, perquè no ens interessa que sigui porós. El que tenim són 2 plats de fang, això són plats de maceta, però preferiblement hauria de ser una miqueta menys, però és el que vaig trobar. I tenim 2 exactament iguals perquè un taparà l'altre. Ja ho veureu i ja us ho explicaré. Vale, petits agricultors, com veieu ja tenim els 2 plats aquí preparats. Un ficarem la terra i l'altre ens servirà per tapar i per fer una pressió al principi. Ara us ho explicaré, vale? El primer que farem serà omplir la terra. Vale, petits agricultors, ja ho tenim tot ple. No us ho he dit, el que hem utilitzat és substrat universal normal, vale? I ara procedem a plantar el que són semilles de chia, perquè el que busquem són brotes de chia. Vale, petits agricultors, ja tenim el nostre plat ple de llavors. I ara el que tocarà fer és ficar l'altre plat a sobre durant els primers 2 dies per començar a provocar una petita germinació, però a més li posarem aquest petit drap, el qual ara humitejaré una miqueta i li ficaré per sobre, el qual ens donarà una primera humitat inicial i farà que el procés acceleri una miqueta. Vale, petits agricultors, ara ja l'últim pas, hem sortit fora, hem ficat la maceta fora ja que ho tindré fora, interior teòricament no us passaria res, però si ho teniu fora tampoc, i ara hem ficat el drap, que no us ho he dit, és un drap de fil, el qual és un drap de fil que farà que la humitat es conservi una miqueta millor, i ara li ficarem l'altre plat a sobre per provocar una força, i amb aquesta força farem que els brots vagin amb més vigorositat i més força, que és el que ens interessa. Ara aquest plat, al principi, aquests 2 primers 4 dies, fins que veiem que comença a haver-hi una homogeneïtat, i ficarem el plat boca baix, perquè el que volem és això, una força, que provoqui una força perquè els mateixos brots vulguin sortir i ho facin amb molta força i molta vigorositat, que és el que ens interessa. Passin uns dies, girem el plat que ho tapa, i també traurem el drap, perquè el que ens interessa és que aquests brots pugin molt a dalt i a l'últim dia els deixem una miqueta al sol perquè agafin aquell color verd, però el que ens interessa és que pugin a dalt perquè bàsicament volem un brot llarg. I, com tindran falta de llum, el mateix brot, de forma natural, farà la forma de pujar cap a dalt. Fins que ara procedim a ficar la tapa. I això així ens ho deixarem durant més o menys uns dies i cada dia ho anirem mirant. I petits agricultors, fins aquí el primer vídeo. Espero que els següents vídeos també us agradin i els veieu aquesta petita sèrie de 3 vídeos. I dit això, petits agricultors, recordeu, fer agricultura al vostre balcó a vegades és molt guai.